és que no tenia lògica, perquè estem a l'aire lliure, si respectem les distàncies de seguretat i les normes establertes. Moltes ganes d'esquiar i molt fàcil. A més hi ha gent que t'explica, vull dir que no, gens de cua i superfàcil. Bueno, no, venim d'Igualada, amb dos amics, i sí, moltes ganes de començar, el primer dia ja aquí a tope, i res, la veritat és que això ha sigut molt fàcil. Hi ha gairebé cua, la gent, si més no, el radi dels esquís ja fa la distància, o sigui que endavant. La neu, la veritat és que està perfecta. Hi ha alguns punts que sí que s'ha acumulat una mica de gel, però després n'hi ha altres que sembla que la neu estigui verge directament.